Tutorial d'edició i publicació dels plans docents mitjançant l'aplicació DOA. Per accedir a l'aplicació, cal iniciar sessió a Campus Global amb el vostre UNIS i contrasenya. Un cop dins a Campus Global, anar a Aplicacions o docència, Edició Plans Docents DOA, Accés al mòdul. Aquí accedireu a la pantalla principal de l'aplicació. Trobareu dos apartats amb totes les assignatures on teniu docència assignada a un grup de teoria durant aquest curs acadèmic. Accediu a les meves assignatures pendents per editar el pla docent. Recordeu que el pla docent és únic per assignatura, segons la normativa UPF. A l'apartat Les meves assignatures enviades a publicar, trobareu totes les vostres assignatures ja editades i enviades a publicar. Dins l'opció Les meves assignatures pendents, trobareu la llista de les assignatures pendents d'editar. Els possibles estats del PDA són: sense pla docent, no s'ha accedit mai; pendent professor, un cop s'ha guardat com a esborrany; pendent publicar, un cop el professor ha enviat a publicar el PDA i està a l'espera que el coordinador el validi i publiqui. Un PDA també es pot trobar en l'estat pendent professor quan el coordinador no l'ha validat acadèmicament i el retorna al professor per tal que aquest faci alguna correcció. En aquest cas, el professor rebrà un mail. Les assignatures que es troben en l'apartat Les meves assignatures enviades a publicar es troben en estat validat acadèmicament. Els possibles estats de la publicació són: publicat, no publicat. Per editar els PDA, heu de prémer la icona del llapis per accedir al contingut del pla docent. Si no apareix aquesta icona, és que es tracta d'assignatures filles, el PDA de les quals no és editable, ja que la informació que apareix publicada és de l'assignatura mare. Si el pla docent del curs anterior es troba introduït a l'aplicació, s'obrirà una finestra emergent preguntant si voleu copiar la informació al pla docent actual. Si voleu copiar la informació del curs anterior, heu de seleccionar Sí. Per editar els diferents apartats del pla docent, aneu obrint cadascun d'ells prement la icona amb el signe Més. Cal que accediu a l'idioma corresponent per editar el pla docent. Empleneu només l'idioma o idiomes en què voleu que es publiqui el PDA. L'aplicació gestionarà automàticament la publicació en els altres idiomes a partir de la informació disponible. És molt important que l'apartat Bibliografia i recursos d'informació estigui actualitzat. Aquesta és l'única font que la biblioteca utilitza per adquirir els exemplars necessaris per l'assignatura. Recordeu que per copiar i enganxar text és important que utilitzeu les dreceres de teclat Ctrl+C per copiar i Ctrl+V per enganxar. També trobareu una icona en la barra d'eines que us permetrà fer la pantalla d'introducció de text més gran. Cal anar guardant la informació amb el botó de Guardar esborrany. Quan hagueu acabat d'editar els PDA, els seleccioneu de la llista i premeu la icona Enviar a publicar. El PDA passarà a l'opció Les meves assignatures enviades a publicar per tal que el coordinador dels estudis el validi i el publiqui. Per qualsevol dubte que tingueu sobre els plans docents o respecte a la seva edició i publicació, poseu-vos en contacte amb la vostra secretaria.